Benvolguda, benvolgut. Com a directora infermera del Parc Taulí, és un honor adreçar-me a tu per informar-te i posar-te en coneixement de l'inici d'un projecte que posa en valor el tenir cura de les persones i les seves famílies i visibilitza i dinamitza el rol infermer. Hem revisat i actualitzat el model organitzatiu de la direcció infermera i hem identificat necessitats de professionals infermer que es concreten a la convocatòria que avui et presentem. Perquè el Taulí promou el desenvolupament de les competències infermeres. Treballo al Parc Taulí perquè aposta per la recerca i la docència infermera. Per al compromís amb l'atenció centrada en el pacient i la qualitat de les cures. Perquè fomenta el treball en equip. Perquè vull cuidar la meva ciutat. L'expertesa i el lideratge de les infermeres del Parc Taulí té un llarg recorregut i ara és el moment de visibilitzar-li. Vols formar part del nostre equip? Vine a treballar amb nosaltres. Sigues infermer o infermera al Parc Taulí. Thank you.